Camina vestit de neu i enyora els teus ulls de sol, tot el fred que m'embolica me'l trauries tu d'un vol. Fer hivern sense els teus llavis, esterrat de la saó, fa les hores pedres negres que redolen per un buit. També és dolça melangia, l'escenari dels records que viures de l'harmonia, campanes batent. El cor camina vestit de neu i enyora els teus ulls de sol, tot el fred que m'embolica me'l trauries tu d'un vol. Desficis de viatger, converses amb mi mateix, imatges que van i venen quan tanca els ulls i t'hi veig, vestida de roig nineta, bicicleta en el cantó. L'estiu en traurà la pena i et faré una altra cançó. L'estiu en traurà la pena i et faré una altra cançó. L'estiu en traurà la pena i et faré una altra cançó. Però, per exemple, per a un xiquet que presenta l'ESO, això és quasi una vida sencera. Bé, a mi m'agradaria fer un exemple i una comparació. Napoleó, que era un gran general francès, quan va estar a Egipte i els soldats no estaven molt il·lusionats en la guerra i tenien moltes ganes de treballar, ell estava allà explanant en les piràmides de Keops que fa Minisigui, i els va dir: per favor, heu d'humilitat, perquè 20 segles d'històries contenten. Bé, jo que estic així davant de mi, hi ha molts alumnes, molts exalumnes que han fet moltes coses, que han estudiat i estan treballant. També als alumnes que encara no han acabat, els dic el mateix que Napoleó va dir als seus soldats: mireu-los, treballeu, perquè el vostre futur està en els estudis, en els hàbits i en el treball. Trobareu portes obertes a tot el lloc. Bé, gràcies a tots per la vostra assistència, que ha sigut molt més gran del que esperàvem. Bé, dir-vos també que a l'entrada us veurà un llibre de signatures per a que cada un de vosaltres pugui deixar constància per escrit de la premsa de l'institut. També hi haurà un regalet per a cada un que hem repartit, un punt de llibre com a record de l'institut, del desè aniversari. No deixeu de mirar tampoc l'exposició matemàtica que ha fet el Departament de Matemàtiques de l'Institut, així com les fotos, que hi ha un canó que està disparant fotos des de fa 10 anys, de tots els 10 anys de l'Institut, de tota la vida de l'Institut. Bé, després del sopar, sabreu que hi haurà una discomòbil de l'Àgora, que tancarà aproximadament a les 10 de la nit. Aproximadament. Bé, i ara vos deixo ja en mans dels presentadors de l'acte. Gràcies. Estem molt contents d'estar aquí i de trobar-vos amb tants companys i professors. Després de discutir el nostre editor, volem presentar-vos a un grup de treball d'Alzheimer, la Remulla, composat per 5 alumnes del centre, per alumnes actuals i per companys que encara no han sigut.
Un fort aplaudiment per a Pollo. Si no sabem i ells fa temps que em deixa de cridar, lluny queda el 68, sembla que és massa tard. Que hem fet, el Departament de l'Universitat ha organitzat per a celebrar el 10è aniversari del centre un concurs literari i anem a procedir a la concessió dels premis. A veure, primer premi per a primer cicle d'ESO, poesia, la música de Marta Gomar Carbonell.